Hi YouTube! Well, I think that it could be interesting that this video I'm going to talk a little in Catalan. Catalan is also, besides Spanish, it's also a language that I can speak as a native, and I think it could be interesting for people that want to listen to a little of Catalan. So, here we go. Bé, ara mateix estic parlant en català. Català és una llengua que s'assembla bastant a l'italià, l'espanyol, el portuguès i una mica menys el francès, però també comparteixen moltes paraules. El català és una llengua romànica i és parlada més o menys 7-8 milions de persones i es comprenen per 11 milions de persones. Té 1000 anys d'història i bé, és d'ús comú, sobretot a Catalunya. Catalunya és una comunitat autònoma dins de l'estat espanyol. I bé, només comentar que és un idioma que és potent aquí, en la regió on estic vivint, conviu amb l'espanyol. I bé, bàsicament, crec que com a introducció al català tampoc em vull allargar massa. Crec que és suficient com per escoltar i més o menys per veure com sona aquest idioma. I bueno, ja més endavant potser penjo algun altre vídeo en català.